El 8 de març de 1930, un grup d'estudiants decideixen fundar Acció Cultural Valenciana, la plataforma del valencianisme integral i integrador, que tan sols un mes després havia de concretar-se en el seu òrgan d'expressió, Acció Valenciana. Amb aquestes paraules, el filòleg i assagista Santi Vallès evoca el naixement del periòdic quincenal Acció Valenciana. Una històrica publicació que va aparèixer de la mà de la plataforma Acció Cultural Valenciana i que teixiren professors com Emili Gómez o Antoni Igual i jovens com Manuel Sánchez Warner o Francesc Carreres, i ho feren en una època convulsa i esperançadora. Són temps d'ànsies congriades i de preparació per a l'adveniment d'una república forjada entre la fi de la dictadura de Miguel Primo de Rivera el 28 de gener de 1930 i el decurs d'una dicta blanda que s'allarga fins al febrer de 1931. Un període quasi coincident amb l'any exacte de vida que tingué Acció Valenciana, el periòdic que va florir el 15 d'abril de 1930 i que es va marcir l'endemà de la proclamació de la Segona República el 15 d'abril de 1931. L'experiència de la publicació d'aquells intel·lectuals la recull Vallès en Acció Valenciana, la consciència desvelada, un treball publicat per l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, i és que este periòdic i els seus impulsors van ser peces claus de la normativització del valencià. Acció Valenciana va influir de manera notable en tot el procés que en poc de temps, al desembre del 1932, desembocaria en la firma de les normes de Castelló, les quals, en definitiva, posarien ordre enmig del desgavell ortogràfic d'aleshores gràcies a un acord normatiu de consens. Ja en aquells anys, alguns articles d'Acció Valenciana així ho reflecteixen, ja es parlava de la necessitat de crear una institució, una acadèmia de la llengua, per fixar unes bases de coherència i normalitat en l'ús correcte del valencià inexistent fins aleshores. El recull d'este treball es va presentar ahir a València amb la presència dels representants del valencianisme cultural i polític, el moviment que tant impulsaren els membres d'Acció Valenciana i que, segons Vallès, va eclipsar la llarga figura de Joan Fuster. Tot i ser plantejada en un segon terme, aquesta era, de fet, la quinta essència de la concepció de la publicació i, de fet, la base d'un ideari nacionalista que apel·lava a treballar tant dins de l'àmbit del País Valencià com també en la perspectiva de tot el domini lingüístic. Era aquest un cant a un redreçament particular que havia de convergir en un de col·lectiu, una crida que estava per damunt de qualsevol tipus de frontera administrativa o demarcació territorial, i que descrivia així el marc d'una nació cultural comuna. L'empremta tan destacada de Joan Fuster va solapar al seu dia la que 40 anys abans havia sigut l'etapa més activa i decisiva del valencianisme que mai s'havia viscut, i en conseqüència, el precedent més important de la reivindicació per l'autogovern i les institucions nostrades durant la transició. És el perill que tenen els mites, la paradoxa d'una realitat que, per exitosa, ha impedit precisament mirar més enllà. Ha sigut així com, de manera inconscient, s'ha esvaït el record de part de la nostra memòria col·lectiva i com s'explica que encara siga poc coneguda la que passa per ser la manifestació més important del valencianisme universitari de la primera meitat del segle XX i, per tant, antecessora directa del moviment valencianista dels anys 60 i 70 del segle passat. La dictadura franquista vingué a marcir una renaixença que tornaria a florir a la transició, gràcies en part als intel·lectuals que concebiren Acció Valenciana, que amb l'ajuda d'altres com Carles Salvador, Estellés o Fuster, mantingueren encesa la flama del valencianisme durant quasi 40 anys de foscor.